Quan els infants o els adolescents estan al context educatiu amb altres persones, se n'adonen de les diferències entre ells i, a més, aprenen a interactuar i a estar junts i a conviure amb aquestes diferències, segurament quan surtin del context educatiu també podran continuar fent això. Potser anar al parc, potser anar al centre d'oci, i perquè, a més, penso, estic convençuda que l'escola, l'educació en general, diguem-ne, ha de ser la prèvia a un futur. És a dir, els infants i adolescents d'ara seran els adults del futur. Si ara el context educatiu és un context que treballa a partir de l'educació neurodiversa, que respecta les neurodivergències i que sap com acompanyar i interactuar, després, en el futur, espero que la societat vagi fent també un canvi, perquè tots aquests infants, recordem, i adolescents neurodivergents, creixeran i seran adults. I a les seves vides tindran una feina, tindran famílies, també necessitaran adaptacions, també necessitaran ajustos per poder conviure d'una forma, amb una qualitat de vida adequada. Llavors, el paradigma de la neurodiversitat el que ens diu és que hi ha un grup de cervells que funcionen d'una forma bastant comuna, que formarien el que es diu la neurotipicitat, i després tindríem altres cervells que funcionen, i a més això ho hem vist aquests dies també a les ponències, que fins i tot hem pogut veure cervells que tenien, com eren les connexions neuronals, per exemple, d'hiperactius i d'autistes, que eren una mica diferents o bastant diferents. Doncs a partir d'aquí tindríem tot el gruix de neurodivergències. Evidentment, hi haurà neurodivergents que estaran més a prop de la neurotipicitat o més lluny de la neurotipicitat, o fins i tot diferents àmbits del cervell que puguin estar, o diferents xarxes neuronals que estiguin, potser pots tenir una xarxa neuronal més a prop de la neurotipicitat i d'altres més llunyana. I això dona peu al que diem els neurotipus autistes, el neurotipus de diversitat atencional, els TDAH, els dislèxies, etc. Però tots formen part d'aquesta neurodiversitat i tots són igual de valuosos i tots per ells mateixos tenen valor. I aquesta és la clau del model social de la neurodiversitat, que és la que jo intento. L'anticipació ja sabem, és allò que fem, que comencem a dir doncs avui farem això, allò, no sé què, no sé quantos, farem música, educació física, papam, papam. Moltes vegades ho fem en assemblees, a vegades no es fan assemblees, però a vegades sí, i comencem a dir, i ho fem de forma oral. Moltes vegades ho escrivim, també pot ser que a primària o a secundària, o primària sobretot, ho escrivim. Tant si ho fem de forma oral com si ho fem de forma escrita, el que passa és que no arribem a tota la diversitat de l'aula. Llavors, he portat algunes fotos. A partir de les fotos aniré explicant. Si després hi ha alguna pregunta, ja m'ho direu. A veure, us explico una mica. L'anticipació, des del meu punt de vista, aquí veureu que aquestes anticipacions són anticipacions horàries. Si us hi fixeu, horària, això és un horari que està escrit però han incorporat pictografia, això és un mes, és mensual, hem incorporat també la pictografia, aquí hi ha un dibuixet, perquè això també ho parlarem, del suport visual, no té per què ser sempre pictografia, però en aquest cas sí que és veritat que a la meva escola una de les premisses que vam dir és si hi ha infants que necessiten aprendre el codi pictogràfic, l'aprenem tots. Per tant, a l'aula, a les aules, el codi pictogràfic està molt inclòs. I llavors, des d'I3 que ja comencen a aparèixer tots aquests pictogrames, de manera que quan van cap a primària ja saben molt el significat. D'aquesta manera també aprenen a comunicar-se amb els infants que necessiten la pictografia. Aquí tenim la jornada,
el de la jornada sencera. A vegades fem l'anticipació només del matí, a vegades només de la tarda, però personalment crec que és interessant fer-la de tot el dia, sobretot per a aquells infants que es queden tot el dia a l'escola, perquè es queden al menjador i tot plegat. Aquesta és, diguem-ne, la universal, però després és veritat que hi ha alguns infants que necessiten la més específica per ells perquè tenen alguna adaptació horària o el que sigui. L'anticipació es fa sobretot per a aquelles persones que necessiten entendre una mica més què està passant al meu voltant. Moltes vegades, sobretot les persones autistes, les persones hiperactives, les persones autistes, l'altre dia, no sé si us en recordeu, que quan van ensenyar el cervell eren persones que estan constantment, o sigui, que reben tots els estímuls del seu voltant. A més, aquestes persones el que els passa és que entenen molt millor tota la informació que és estable, que és estàtica. Llavors, quan hi ha flexibilitat, aquí es perden molt. Per tant, l'anticipació el que ens permet és tenir aquesta sensació de control, una mica més rebaixar l'ansietat del què passarà durant tot el dia, perquè a vegades passen moltes coses. Una altra seria la regulació, una altra estratègia. A veure, sobre el tema de la regulació, moltes vegades a les escoles tenim allò que diem el racó de la calma, quan venim del pati fem relaxació, etc. Però dintre, si tenim en compte l'educació neurodiversa, no totes les persones necessiten o ho poden fer de la mateixa manera. De totes maneres, una altra cosa important és que la regulació no és relaxació. La regulació vol dir aconseguir un equilibri d'alerta-calma suficient com per poder atendre i poder començar a treballar amb allò que s'està plantejant. És a dir, jo per aprendre, per fer qualsevol cosa, necessito estar suficientment alerta i despert, però necessito també estar en un nivell de calma, perquè si estic en modo estrès no podré accedir mai no podré centrar l'atenció. Què passa? Que la regulació tothom no la fa igual. Per tant, fem una relaxació després del pati, tots allà fent, no sé, un massatget o el que sigui, potser hi ha infants que aquesta no és la forma que tenen de regular. Us ensenyo algunes fotos, algunes són d'escola i algunes altres són d'internet, perquè no podia posar imatges d'infants. Mireu, aquest infant regula i està regulant escrivint lletres. És la seva forma de regular. És un infant autista que regula escrivint lletres. És el seu hiperfocus. Aquest, per exemple, regula dibuixant. O sigui, el racó no és un racó de la calma que tenim a l'aula, és un espai de regulació. I l'oferta pot ser molt diversa. En aquest cas, ell escriu lletres. Aquest fa aquest tipus de formació, de seriació. Els cascos, per suposat. Per exemple, el massatge de pressió. El massatge de pressió va molt bé per totes les persones. Jo penso que ara mateix per tothom, però quan fem, sobretot les persones autistes i hiperactives, si tu fas massatge suau, el que fa és més, com a molt, si es deixen o si els agrada, relaxar. En canvi, el de pressió el que fa és regular. Aquí tenim a nivell sensorial, per exemple. Aquesta és molt bona, quan els dic a la classe. El racó fem un espai de regulació. Llavors posen allà tot. Dic, no, és que aquest nen regula saltant, per exemple. Tenim infants a l'escola que sortim de l'aula perquè les classes no són suficientment grans com per tenir això a dintre, o una hamaca penjada. Això ho podem tenir dintre de les aules? Doncs depèn de l'organització que tinguem a les aules, que em sembla que és el següent punt. I allà dalt, aquell nen que regula... Són idees bàsiques que són una mica el
els meus mantres. Inclusió no és adaptació, més que inclusió, convivència, serveis diversos, propostes diverses, si vols resultats diferents, fes coses diferents, ajusta contextos, assegura benestar, i l'educació és un viatge, no una carrera. Aquesta última no sé de qui és, la vaig sentir una vegada amb algú i em va agradar molt, perquè és veritat, a vegades volem córrer, aquest nen és que no parla, és que no sé què, no, espera, cada nen, cada infant té el seu procés i és una carrera que no acaba. I per últim, una frase que estava penjada a la pàgina web, que ho ha dit, em sembla que ja ho has comentat tu abans, que diu: la millora de la qualitat de vida de les persones neurodivergents té a veure amb els ajustos del context, la disponibilitat de les persones que les acompanyen i l'autoconeixement i benestar emocional personal. Gràcies. Una vegada s'ha detectat al centre, aquest centre anirà a un CEPSIR. Li diem, molt bé, doncs ara ja tenim aquesta carta de compromís i ara volem que vingueu, la primera reunió la fem en el seu centre per a primer a conèixer, vull dir que ens passen l'EAP, el tutor, l'equip directiu, les necessitats de l'alumnat i veiem, sempre anem les dues a aquesta primera reunió per a què? Per a agafar la informació i entendre un poc el centre, el context d'on parteix, analitzar aquest context i fem una observació tant d'aula com al pati. Per a què? Per a detectar com podem fer aquesta intervenció. I amb aquesta reunió, que també expliquem quines són les nostres funcions, els invitem, després de dir que són perquè les nostres funcions, us vaig explicar, són fem atenció directa a l'alumnat tant dins com fora de l'aula, assessorem al professorat en els recursos i donem material per a fer les adaptacions o els ajustaments per a personalitzar aquest aprenentatge, acompanyem al tutor amb la tutorització de la família. Per què? Perquè sempre amb la idea de l'equip docent, on no arriba el professorat podem arribar nosaltres i amb tot l'equip docent. Aquestes són les nostres funcions. Llavors, una vegada explicat això, necessitem que també invitem, li diem, per a que puguis explicar bé al teu equip docent qui som nosaltres i com anem a entrar al centre i com anem a fer aquesta participació, necessitem que conegues bé d'on venim i els invitem. I si no, i és indispensable fer una reunió en el nostre centre d'educació especial. Per a què? Per entendre, igual com avui heu pogut veure, com la ponència anterior amb la Marta, heu vist com els pictos estaven a tot arreu, si l'equip directiu pot veure in situ aquestes coses que avui heu experimentat, és molt més fàcil després arribar a una coordinació i explicar un acord de dir és que això que necessita aquest alumne es pot universalitzar. Llavors, per això donem tanta importància que primer fem una reunió al seu centre, però després no començarem la nostra intervenció si no veniu al nostre centre, coneixeu com anem a treballar, coneixeu el nostre equip impulsor, que com bé ha dit, les mestres d'educació especial han canviat una mica la seva funció i ara tenim un repte gran d'orientació, d'implicació i això que entenguen què és el que anem a fer. Llavors, sempre ens estem plantejant com entrar, com incidir, com fer aquests espais de reflexió que avui també ens han fet. I tot això que avui ho heu estat interioritzant, nosaltres ens qüestionem com arribar al professorat i fer, perquè s'han de plantejar què és la diversitat i poder començar a atendre i a canviar, perquè tot necessita parar per a poder intervindre.
Llavors, els diem que sigui el propi equip directiu que faci la nostra presentació, per això els invitem. I llavors li expliquem i la passem, no? Què és el CEPSIR, les sigles, que és Centre d'Educació Especial, proveïdor de serveis i recursos. Anem a passar. La nostra finalitat, promoure l'autonomia i autodeterminació de l'alumnat amb NEE, millorar la qualitat de la resposta educativa mitjançant la participació i la implicació amb els equips docents. Els destinataris, doncs això, qui pot ser susceptible de rebre aquest suport, a quin alumnat anem dirigides, els nostres àmbits, que ara anirem de manera més pautada de cadascun d'ells, que són els 5 eixos que comentava la Marta també, aquesta autonomia, l'àmbit emocional, la relació d'habilitats socials, l'accés als aprenentatges. Com intervenim, el que ha explicat la Núria, aquest suport, l'atenció directa, els materials adaptats, la participació en reunions. Perquè el que també creem una carpeta Drive per a que primer sols la creem com intervenim en un alumne, la creem per a l'equip docent, però amb la idea que sigui un banc de recursos per a l'institut, per a l'escola. Per a què? Per a que hi hagi aquests recursos i que siguin com a una idea per a després poder el propi professorat anar personalitzant aquestes metodologies, adaptacions, accés a l'aprenentatge per a cada nen. I nosaltres tot això ho recollim en un pla de treball per al centre i per a l'alumne. Vull dir, tenim sempre aquestes dues visions de centre i alumne. I que tot això queda recollit sempre, nosaltres diem en el pla individualitzat, que nosaltres li donem, ens agradaria que fos més una eina pràctica i viva, i moltes vegades per tot el professorat la veiem com una eina feixuga i no útil. I aquí estem en una lluita de personalitzar i que siga un document viu i pràctic i útil. Aleshores, amb l'alumne assignat, parlàvem a la reunió amb l'equip directiu, quan venen al nostre centre, en l'equip directiu, en la persona referent de l'equip directiu del centre ordinari, els 4 àmbits que com a nosaltres, centre d'educació especial, ja treballem i què és el que nosaltres portem a la nostra manera de treballar. Quins àmbits són aquests? Perquè volem una visió integral de l'alumne. També ho comentava la Marta, aquests 5 grans eixos. Nosaltres parlàvem d'autonomia, que ha sortit en moltes de les ponències anteriors. Necessitem alumnat autònom, necessitem que l'alumne no sempre tingui a la figura de l'adult referent al seu costat. Necessitem que tot allò que pugui fer sol l'hem d'ajudar a fer-ho sol. Aleshores, com ho fem? Amb moltes de les coses que agafem del nostre centre d'educació especial. Importància de la planificació, de l'agenda, del calendar, de les plantilles aquestes mensuals, tant per l'escola i moltes vegades en aquestes reunions amb la família, com els indiquem, el gran favor que li fan poder organitzar i planificar les diferents situacions que tenen. A la pantalla del Google, molts tenen ja els Chromebooks, els ordinadors, les tauletes, com tenir aquests accessos fàcils, el Softcatalà, el corrector, el Simbalú. Ara us ensenyarem un Simbalú, el lector de text, hi ha alumnat amb dislèxia, aquest sobreesforç que han de fer de és que això si s'ho llegeix 2 o 3 vegades ho entendrà millor. No, és que no ho ha de fer la lectura 2 o 3 vegades. El que hem de fer és oferir-li una altra manera d'accés al que diu aquest text. I en alguns casos serà mitjançant una lectura fàcil, que també ha sortit abans, i a la ponència d'ahir també, quines són les consignes d'aquesta lectura fàcil i quins mitjans podem oferir nosaltres perquè puguin accedir a la informació. Què treballem més? Mira, aquí també molta pictografia, que sigui un llenguatge també universal. No només li anirà bé a aquest alumne, anirà bé a uns quants, molts funcionem per via visual. Aquesta autorregulació, de què s'espera de mi en aquesta autonomia,
Aquí hi ha un exemple que vam fer servir amb un noi, no? Perquè sempre tenia coses, aleshores, que ell traiés el seu dossier sense que tingués a la mestra. No, de tu esperem això. No? Tu has de treballar amb les mans lliures, treballar l'estona marcada amb un rellotge, respecte als companys, si ho ha fet o no, anar veient aquest progrés. El tema de les consignes dels enunciats, que puguin tenir temps de treballar de manera autònoma. En algun centre, fins i tot aquestes consignes no les treballàvem totes de cop, però sí una a una, les anàvem introduint, de manera que cada vegada l'alumne podia ser més autònom. Això es va penjar en tota una escola, de primer a sisè. S'universalitza. Què més fem en autonomia? Estava el tema del Simbalú, que no sé si coneix, suposo que sí, però per si de cas, hi havia un... Sí. Vale. En algun centre de secundària per a algun alumne feien per temàtiques. Aleshores li van crear aquest Simbalú que tenia accés directe també. Pot servir per anglès, pot servir per l'àrea de matemàtiques o cada part del Simbalú, matemàtiques, instrumentals. N'hi ha moltes maneres de fer, perquè hi ha moltes maneres.